Hola, us presentem la salutació al sol fàcil. És una seqüència dinàmica per escalfar el cos, però que buscarem diferents elements d'autoregulació perquè realment sigui més fàcil. Així doncs, comencem. La Mònica ens mostrarà la seqüència i com es fa de forma tradicional a la Índia, doncs es fa un gest de saludar. Les mans es porten al cor en senyal de centrament i també de disponibilitat. A partir d'aquí, inspirant. Comencem. Portes les mans endavant i amunt, creant un suau arc d'extensió i no forçarem més per no fer patir l'esquena. Expirant, flexiona una mica els genolls i baixa, protegint l'esquena. Un cop avall, ara sí que pots provar d'estirar les cames una mica més. D'acord, seguim. Les mans es recolzen al terra i portarem el peu dret cap enrere, un pas llarg. Per fer-ho fàcil, farem posar el genoll al terra i aquí alçar una miqueta el pit endavant, el cap amunt, postura eqüestre. I a continuació portarem les mans al terra, la pelvis amunt i el cap avall. El gos cara avall. Aquí, si vols, pots alçar els talons una mica amunt perquè no t'eviten les cames, intentar posar l'esquena recta. Preparada, anem a baixar els genolls a terra i fer el gest del gat. Un gat cara amunt que facilita l'extensió controlada, el cap i el coxis amunt, tota la panxa avall. Seguim ara cap enrere. Aquesta és una variant de la salutació al sol que permet fer aquest impàs cap a la cobra. Des de la postura del nen, vas endavant, flexiona colzes, força de braços, fins a estirar-te. Aquí, un cop estirada, pots alçar el cap amb la postura de la cobra. El pit endavant, el cap amunt, però procura que no et forcis gaire la columna lumbar. Tornem enrere. Des d'aquí, tornem a la postura del gos cara avall, és com una piràmide, i des d'aquí, el mateix peu que anava enrere, es llença endavant. Busca les mans, però que sapigueu que si no arribeu, pots tornar el peu enrere. Per exemple, si el peu es queda més endarrerit, simplement amb la mà ens ajudem a fer un segon pas. Obres la postura i tornes enrere cap a la pinça. Les mans al terra, pas endavant i un cop arriba el peu et plegues amb els genolls una mica flexionats, penjant tot el cos. Ja sols queda tornar a pujar amunt i ho farem amb les cames una mica flexionades fent una lectura vertebral, si vols més ràpid, i des d'aquí acabem amb l'arc enrere, controlant no forçar les lumbars i la postura de pregària. Aquesta és la seqüència que hauríem de repetir ara, començant amb la cama esquerra. Endavant. Inspira, obre. Expira. Flexiona i plega't. L'esquerra. Baixa el genoll per fer-ho més fàcil i obre't una mica endavant. A continuació, la postura del gos cara avall. Peu enrere, procurant rectitud de segments. Seguim baixant els genolls a terra i anant cap enrere per descansar un moment. Simplement seure sobre els talons i descansar el cap. Cap endavant. Si vols, arrossega't com puguis. I des d'aquí ara podem pujar cap a una cobra, protegint una mica l'extensió amb l'altor d'abdomen, una mica apretadet. Som-hi de tornada. El gos cara avall, el coxis apunta amunt, seria la intenció. Des d'aquí, la cama esquerra la llancem endavant, intenta arribar a les mans i un cop aquí baixes el genoll i obres altre cop. Molt bé, estem ja de tornada cap a la pinça, endavant el dret, i acabes de plegar-te. Una postura equilibrada i d'abandonament. Amunt, amb una inspiració. Recuperem la vertical i extenem suau tota la columna enrere i acabem en el centre, buscant trobar l'equilibri des dels talons fins al cap, un eix vertical. Gràcies, Mònica. Doncs si t'ha agradat, ja saps, pots subscriure't en el nostre canal tocant la campaneta i ja pots veure el següent vídeo.